Espera't, no, que primer ens hi busquem. Molt bona nit. Un nou gran centre comercial al sector de Montserrat arrencarà a la primavera de 2017. Està impulsat per la promotora City Grove, que crearà més de 30.000 metres quadrats destinats a la venda, just al costat de l'Eroski. Ja hi ha confirmats Mercadona i Bricomart, en dos dels 14 locals disponibles. També està previst un aparcament subterrani d'un miler de places i un autorrentat de cotxes. Ho ampliem de seguida, abans però, el sumari. L'atur a Terrassa s'ha mantingut. A la ciutat hi ha 19.018 aturats, exactament els mateixos que el desembre. No havia passat mai, almenys en els últims 11 anys. Els alcaldes del Vallès Occidental faran front comú per garantir el dret a l'habitatge i l'accés als subministraments energètics. Per fer-ho, crearan una comissió tècnica d'habitatge i serveis socials. El 5 de febrer és la data límit per la recollida de signatures per la ILP de prestació d'ingressos mínims. La llei proposa una ajuda de 426 euros mensuals per a les famílies sense recursos. Cada vegada hi ha més persones que trien elaborar-se la disfressa per la festa del Carnestoltes. Segons els responsables de botigues especialitzades, s'inverteix entre 30 i 40 euros per persona. D'aquí a poc més d'un any podria ser realitat un nou gran centre comercial a la zona est de Terrassa, en concret al sector Montserrat, a tocar amb l'Eroski. De moment se sap que en aquest nou complex s'ubicaran un nou establiment de Mercadona i de Bricomart. Al sector de Montserrat s'està gestant una gran àrea comercial, a l'espai que hi ha just al costat de l'Eroski i el Viena, als carrers Navarra i Cantàbria. Aquesta àrea està impulsada pel promotor immobiliari City Grove, que crearà 30.000 metres quadrats de superfície destinada al comerç, distribuïts en 14 locals. Per fer-nos una idea, l'esclat de l'Avinguda Josep Tarradellas en té 4.500. Dos dels 14 locals ja estan confirmats, Mercadona i Bricomart. A banda, hi ha previst un aparcament subterrani de 1.000 places i un autorrentat de cotxes. Tota la informació disponible fins ara està a la web del projecte, anomenat Terrassa Plaça, ja que els promotors, de moment, no volen fer declaracions. Fins i tot, ja hi ha recreacions fetes amb ordinador de com quedaria la zona. La web presenta aquest espai comercial com un nou pol comercial de la ciutat i argumenta la seva ubicació a Terrassa per la capacitat d'atreure clients. En calcula més de 300.000 potencials. També per la falta d'una oferta similar a la zona i per ser una ciutat en projecció i creixement. L'Ajuntament fins ara ha confirmat que la llicència d'obres majors està demanada i en tràmit. La llicència d'obres menors ja està adjudicada per l'enderrocament d'una nau. Segons el POUM, la zona on es construirà Terrassa Plaça està destinada al sector terciari. Les obres estan previstes que comencin el mes que ve i que acabin la primavera del 2017. Sens dubte és una bona notícia la creació d'aquest nou centre comercial a la zona est de la ciutat, sobretot per la creació de llocs de feina. I parlant de llocs de feina, l'atur a Terrassa no es mou en un mes i es manté en les 19.018 persones. En un any ha baixat en 2.277 persones. A la comarca l'atur gairebé no ha variat i s'ha incrementat en una dècima al gener respecte al desembre. En els últims 11 anys, l'atur a Terrassa no s'ha mogut gens en un mes. Hi ha 19.018 aturats, exactament els mateixos que el desembre. La taxa es manté per sobre del 18%. En un any, l'atur ha baixat en 2.277 persones, un 10,7%. A la comarca, l'atur gairebé tampoc no ha variat. S'ha incrementat en 99 persones al gener respecte al desembre, un 0,1%. Avui hi ha 66.628 vallesans sense feina i la taxa es manté inferior al 16%. En els darrers 12 mesos, el conjunt de persones sense feina al Vallès Occidental ha baixat en 8.676, un 11,5%. A Catalunya, l'atur ha pujat en 2.412 persones, un increment dels més baixos en un mes de gener. Ara hi ha 518.080 catalans que busquen feina. La SECOT considera que aquesta pujada és estacional i que es deu a l'acabament de la campanya de Nadal. La patronal destaca com a positiu que l'atur ha baixat al sector industrial i en la construcció.
Front comú dels alcaldes del Vallès Occidental contra la pobresa energètica. Avui s'ha fet el Consell d'Alcaldes de la comarca, el qual també ha aprovat crear una taula comarcal de salut formada per tots els ajuntaments per defensar la millora de l'atenció sanitària. L'ENS farà una diagnosi de la situació actual. Els alcaldes del Vallès Occidental faran front comú per garantir el dret a l'habitatge i l'accés als subministraments energètics. Volen donar compliment a la llei 24/2015, aprovada al Parlament el juliol. Per fer-ho, crearan una comissió tècnica d'habitatge i serveis socials. A més, una taula de treball desenvoluparà programes de lluita i mitigació de la pobresa energètica. També instarà les empreses subministradores a constituir un fons solidari junt amb els ajuntaments per cobrir els deutes d'energia de les famílies en risc d'exclusió. Per al Consell Comarcal, aquest és un tema absolutament prioritari, tenint en compte que a la zona hi ha 223.878 persones en risc d'exclusió social i més de 5.000 habitatges buits. La força de poder sumar 23 municipis, de poder sumar més de 900.000 habitants, a l'hora de poder parlar de tu a tu amb els grans tenidors d'habitatges, amb els bancs, amb les entitats financeres, amb les empreses de subministrament d'aigua, llum, de gas, això jo penso que ens pot donar una força absolutament imprescindible per tal de poder desenvolupar completament aquest espai normatiu. Aquesta suma d'institucions, aquesta suma de ciutadans, el que ens ha de donar és la potència i la força per tal de poder trobar aquestes solucions que són necessàries i urgents i que a dia d'avui no són part de la responsabilitat social corporativa de cap companyia privada, sinó que són una obligació legal. Què necessitem? Necessitem lobby, i a la comarca el tenim. A la comarca tenim lobby, tenim persones que necessiten l'aplicació d'aquesta llei i no dubtarem en ser valents i aplicar-la. I si cal multar les companyies subministradores, ho farem, i si cal obrir expedients de cessió perquè no ens cedeixen vivendes, també ho farem. D'altra banda, el Consell d'Alcaldes també ha aprovat crear una taula comarcal de salut formada per tots els ajuntaments per defensar la millora de l'atenció sanitària. L'ENS farà una diagnosi de la situació per concretar l'impacte de les retallades en la sanitat pública i poder trobar solucions en l'àmbit de les urgències, les llistes d'espera i les derivacions a la privada. A més, demanarà una reunió amb el conseller de Salut per abordar la situació. El president de Minyons de Terrassa i secretari general de la UGT a Osona, Cesc Poch, ha estat nomenat nou director general de l'Agència Catalana de Joventut, adscrita a la Direcció General de la Joventut de la Generalitat. En les passades eleccions, Cesc Poch anava en el número 54 de la llista de Junts pel Sí, en representació d'Esquerra Republicana. El nou govern de Transició Nacional ha volgut confiar el servei als joves a Poch, malgrat no sortir escollit per la seva posició en les llistes. L'Agència Catalana de Joventut presta serveis als joves amb diversos programes i gestiona els serveis que la Generalitat desplega en aquesta matèria. També assessora els ens locals en matèria de joventut. El terrassenc, que segons Esquerra ja va demostrar la seva capacitat organitzativa quan va ser president de la secció local, haurà de vetllar per l'Observatori Català de Joventut, la Xarxa Catalana de Serveis d'Informació Juvenils, els punts d'informació joves, la xarxa d'albergs Xanescat o el propi Carnet Jove. Últims dies de recollida de signatures per a la iniciativa legislativa popular de prestació d'ingressos mínims. El 5 de febrer és la data límit per arribar al 500.000, xifra mínima necessària perquè el Congrés dels Diputats l'accepti a tràmit. La llei proposa un ajut de 426 euros mensuals per a les famílies sense recursos. Comissions Obreres ha instal·lat aquest dijous una parada al Raval de Montserrat davant del Mercat de la Independència. El sindicat ha recollit signatures per la iniciativa legislativa popular que demana la prestació d'ingressos mínims. Aquesta ILP estableix una prestació econòmica vinculada a la Seguretat Social que asseguri recursos mínims a les famílies en situació d'emergència social. I tindrien accés a aquelles persones amb edats compreses entre 18 i 65 anys amb ingressos inferiors a 486 euros al mes. L'ajuda mensual de la prestació seria de 426 euros. Bueno, demano una cosa molt simple, que és que tothom tingui uns recursos mínims, que és una cosa que en aquest moment no està ni molt menys assegurada. Per exemple, si un està sense feina, pot ser que tingui unes prestacions d'atur, però quan s'acaben, encara que tinguis voluntat de treballar,
pues et quedes més, per manera de l'expressió, més penjat que un pernil, no? Per a Comissions Obreres, les ajudes actuals són insuficients en una situació que qualifiquen d'emergència social i en la qual moltes persones ja no tenen ni el subsidi d'atur. Pot tenir dret a alguns subsidis de desocupació, a rendes mínimes, però aquestes duren un determinat temps, els requisits són molt estrictes i llavors quan això s'acaba s'ha de garantir alguna fórmula, no? La prestació de 426 euros que demana la ILP seria complementària amb la renda garantida de ciutadania que està pendent de debatre's al Parlament de Catalunya. Les dues ajudes sumarien un total de 664 euros mensuals per a les famílies amb més problemes. La recollida de signatures acaba el 5 de febrer i en són necessàries 500.000. Comissions Obreres confia que es passarà el tall i portar-la al Congrés dels Diputats. Terrassa està a només 400 habitants de ser la tercera ciutat de Catalunya. És la xifra que la separa de Badalona, a qui en els darrers anys ha guanyat terreny. Ara fa un any, Terrassa havia estabilitzat la població després d'una petita caiguda durant la crisi. A 1 de gener de 2015, ara fa un any, Terrassa seguia sent la quarta ciutat de Catalunya, però per poc no es va situar en tercera posició. Així ho reflecteixen les últimes dades actualitzades del padró municipal que facilita l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT. Terrassa va superar el 2012 la barrera dels 215.000 habitants. Després de dècades de continu augment i a partir de llavors ha tingut alts i baixos, però sempre per sobre d'aquests 215.000. En aquests anys, Terrassa ha guanyat terreny a Badalona i ara és a només 400 habitants de l'encara tercera ciutat de Catalunya. De fet, Badalona ha patit una davallada significativa de població des de fa 4 anys, en el punt àlgid de la crisi econòmica, quan va arribar al seu màxim històric, amb 221.000 habitants. Des de llavors ha perdut 5.000 habitants, mentre que Terrassa ha aconseguit estabilitzar la seva població al voltant dels 216.000. A Terrassa hi ha una altra tendència que s'ha invertit els últims anys. El grup de població que ha nascut a l'estranger, que feia anys que creixia, des del 2010 està disminuint. Aquell any hi havia 33.143 persones nascudes a l'estranger i a principis del 2015 n'eren 1.200 menys. Una evolució similar passa entre les persones nascudes a la resta de l'estat fora de Catalunya. Això pot indicar que la crisi ha fet tornar al seu lloc d'origen molta gent que va venir a Terrassa buscant oportunitats. La ciutat creix, també han de créixer els serveis, i en aquest sentit l'oficina central de Correus a la plaça de Mossèn Cinto Verdaguer de la nostra ciutat serà remodelada. La idea és fer-la més oberta i amb expositors a l'abast dels ciutadans. Els treballs començaran aviat i duraran unes setmanes. L'oficina central de Correus de Terrassa, situada a la plaça Mossèn Jacint Verdaguer, número 16, serà remodelada. És una de les 12 oficines que arreu de Catalunya es reestructuraran. Segons els responsables de la companyia, l'objectiu és aconseguir un nou concepte d'oficina que sigui oberta i amb expositors a l'abast de la ciutadania i, en la mesura del possible, eliminar els tradicionals mostradors. Les obres s'iniciaran en els propers dies i es compatibilitzaran amb el funcionament ordinari del servei. Es preveu que els treballs s'executin en unes setmanes. El Centre Cultural engega un cicle de conferències sobre la persona amb un acte de caire mensual. Porta per títol 90 minuts per viure i es parlarà, entre d'altres temes, de sostenibilitat, salut o economia. El primer ponent serà el músic i musicoterapeuta Nacho Tarrés. El Centre Cultural torna a engegar un cicle de conferències sobre la persona de forma multidisciplinària i transversal. Porta per títol 90 minuts per viure i es parlarà, entre d'altres temes, de sostenibilitat, salut, economia, espiritualitat, benestar o ètica. La iniciativa neix com a cicle, però aspira en un futur a consolidar-se com a espai de trobada d'empreses i persones amb tres principis bàsics: humanisme inclusiu, ètica i rigor conceptual i acadèmic. Durant uns quants anys, el Centre Cultural va organitzar el cicle de conferències Temps per Saber, que es va deixar de fer. L'antiga Fundació Caixa Terrassa, que gestiona el Centre Cultural, assegura que 90 minuts per viure és un projecte nou desvinculat del seu predecessor. Que hi ha organitzacions, associacions, des del món de la gerontologia, des del món de la sanitat, des del món de l'assistència, etc., que puntualment i de manera molt específica poden tocar algun d'aquests perímetres que nosaltres toquem,
però la voluntat, diguem-ne, de ser pluridisciplinari i transversal, com és el que ens anima, com a tal, dic, ens va semblar que Terrassa doncs no existia com a tal. El primer conferenciant serà el músic i musicoterapeuta Nacho Terrés, integrat del grup Gossos, amb la xerrada Bategant Junts en la complexitat del món d'avui. I jo no vinc aquí a mostrar ni a ensenyar res, sinó vinc a compartir coses, reflexions al voltant de la vida i al voltant de coses que a mi em semblen a nivell particular i que crec que cada cop hi ha més gent que els semblen importants, que són preguntes sobre el que fem aquí i sobre què hem de fer per tirar tots plegats endavant en aquest món complex en el qual el vivim. Les properes conferències seran sobre espiritualitat i sostenibilitat a càrrec de l'escriptora Laia Deumada, El sentir-se bé a càrrec del psicòleg i escriptor Xavier Guix, Antídots pel cansament moral amb Maria Mercè Conangle i Sobreviure el moment present amb el formador Baldi Figueres. Tots hi participen de forma desinteressada. Les sessions es faran cada segon dilluns de mes d'aquí al juny a les 7 de la tarda a la renovada Aula Magna del Centre Cultural. S'acosta el 14 de febrer i el Banc de Sang i Teixits de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa ho torna a celebrar per desè any consecutiu. Com ja ve sent habitual, tots els donants que passin per les seves dependències fins l'11 de febrer podran optar al sorteig d'un sopar romàntic per a dues persones al restaurant Tapinyes Tradicional. El guanyador es coneixerà el dia següent, divendres 12, i se li farà entrega del regal perquè el pugui gaudir el dia de Sant Valentí, que enguany cau en diumenge. Aquesta és la segona campanya de l'any, immediatament després de la Marató 2.0. Els responsables del Banc de Sang i Teixits volen mantenir els nivells de reserva i aquesta és, diuen, la manera d'incentivar la donació. Ara mateix hi ha reserva de sang per 10 dies, però no es vol abaixar la guàrdia i es recorda la necessitat de donar sang. Poden ser donants totes les persones majors de 18 anys i que pesin més de 50 quilos. Les persones interessades en donar sang ho poden fer al Banc de Sang de Mútua de Terrassa de 9 del matí a 8 del vespre. Per als donants, l'aparcament i l'autobús són gratuïts. Obrim els esports parlant de bàsquet femení. La JET s'ha assegurat la permanència i lluitarà pel títol de Copa. El conjunt agrenc va derrotar el Bencrià de Banyoles i entra en el grup de favorits al títol quan queda encara una jornada per acabar la primera fase. El Club Natació Terrassa, per la seva banda, va superar l'Olot. La Joventut Esportiva Terrassa ha aconseguit el gran objectiu de la temporada, la permanència a la Copa Catalunya Femenina. Després d'uns anys de patiment, on havia d'assegurar-se la segona fase, ser o no ser la màxima competició del bàsquet català, aquest cop l'equip agarenc ho ha assolit molt abans. En la penúltima jornada de la primera fase, el conjunt que dirigeix Jordi Justribó va derrotar diumenge el Bencrià de Banyoles per 51-38 al pavelló de Can Llofresa. D'aquesta manera, serà un dels 10 equips que lluitarà pel títol i per classificar-se pel play-off d'ascens. El Banyoles, que haurà de lluitar per no baixar a la primera catalana, no va posar gens fàcil. Les gironines van dominar al llarg dels dos primers quarts i al descans guanyaven de 13 punts, 16-29. A la represa, la millora de la JET en atac com en defensa li va permetre remuntar i fer-se amb aquest valuós triomf. Dissabte, les de Justribó visiten el CUE, els Rosploms. A la primera catalana, el Club Natació Terrassa continua amb la seva ratxa positiva i va començar la segona volta amb victòria, després de superar per 62-48 el Club Bàsquet Olot. No va ser un partit gens fàcil, tot i el marcador final, i veient els resultats de tots dos equips fins ara, les de Vicente Gómez són segones, mentre que el conjunt de la Garrotxa ocupa la penúltima posició. El partit va estar marcat per les alternatives en una i altra cistella i no va ser fins als darrers minuts quan la natació va aconseguir un parcial de 27-9 que va ser determinant. Dissabte, les agarenques visiten el Vilassar de Dalt. I en bàsquet masculí hem de parlar de treballades victòries d'Esfèric i de Sant Pere davant l'Almeda i el Ribes, respectivament. El conjunt de la Sagrada Família va guanyar la pròrroga, mentre que els del Casal van resoldre en dos grans últims quarts. Entretant, la natació no va poder completar el ple garenc i va caure a la pista de l'Artés. Ple de victòries dels equips agarencs que militen en la primera catalana masculina. L'Esfèric va sumar dissabte el quart triomf en les darreres 5 jornades després de superar l'Almeda per 89-84 i se situa novè a la classificació al grup tercer. L'equip de José García va anar de menys a més durant el partit.
Les facilitats en defensa dels egarencs van permetre al seu rival manant el marcador fins al punt de trencar la barrera dels 10 punts al descans, 23 a 34. A la represa, però, l'esfèric va imprimir un ritme més alt al partit. Combinat amb la regularitat en atac i les millors prestacions defensives, els de la Sagrada Família van anar eixugant les diferències fins a forçar la pròrroga en el darrer segon. En el temps afegit, els terrassencs van continuar amb la seva dinàmica a l'alça per emportar-se els dos punts. El grup segon triomf també pel Sant Pere Solmania, que presenta els mateixos números que l'esfèric, 4 victòries en els últims 5 partits, la darrera dissabte a la pista del bàsquet Ribes, a qui va derrotar per 63 a 80. Els de Xavi Camacho van dur la iniciativa en tot moment, destacant sobretot el seu encert en el tir exterior. Al descans guanyaven per 3 punts, 30 a 33, unes diferències que es van anar incrementant en els dos últims quarts. Amb aquesta victòria, el Sant Pere surt dels jocs de descens. El Club Natació Terrassa, per la seva banda, no va poder completar la bona jornada dels equips egarencs i va perdre per 73 a 59 a la pista de l'Artés. Els de Jordi Associats continuen penúltims a la Copa Catalunya. I de l'esport de la cistella al futbol, a la primera catalana, el Terrassa Futbol Club 1906 continua perdent posicions a la classificació. Ja ocupa el 13è lloc després d'encaixar una nova derrota. Va ser diumenge en caure per 3 a 1 contra l'Igualada i ja són 8 jornades sense conèixer la victòria, amb un balanç de 4 empats i 4 derrotes. El conjunt de Toni Rodríguez va estar molt ben posicionat al camp, però un gol de Johnny a la mitja hora de joc va trencar els esquemes dels egarencs. Després arribaria la lesió de Muntada, que va haver d'abandonar el terreny de joc abans del descans. L'Igualada va marcar el segon gol als 8 minuts de la represa, però Lolo va retallar distàncies per al Terrassa 1906 i tot semblava indicar que hi havia opcions d'almenys sumar un punt. El 3 a 1 de Fran, en el minut 72, va sentenciar el partit. La propera jornada, els agrencs reben el Cué, el Catllà. Una bona oportunitat per retrobar-se amb la victòria. A la segona catalana no van anar millor les coses per als equips agarencs, que van signar 3 derrotes. El Sant Cristòfol va perdre 4-2 amb el Sabadell Nord. El Camparellada va caure a casa per 0-4 amb el Can Rull, mentre que el Sant Lorenzo no va poder amb el líder, el Sant Quirze. El conjunt que dirigeix Antonio Jesús Rueda Betis va sortir derrotat per 1-2 en un partit que se li va posar coll amunt al quart d'hora de joc. Un mal refús de la defensa agarenca va permetre Pesqui fer el primer gol visitant. Tot i intentar-ho, el Sant Lorenzo es va mostrar molt innocent en atac i el Sant Quirze ho va aprofitar per fer el segon abans del descans. Va ser en un contracop en què Mauri va ser molt més hàbil que la defensa local. El Sant Lorenzo va millorar la seva imatge a la represa i Uri va retallar distàncies, però no va poder remuntar aquest marcador advers. Els de Betis són 11ens amb 23 punts, un menys que el Sant Cristòfol. El Camparellada ocupa llocs de descens a la classificació amb només 17 punts. I a la Lliga Nacional Juvenil de Futbol, segona victòria consecutiva per a la Unió de Futbol Base Jabaqui Terrassa, que dissabte va superar per la mínima el Mercantil de Sabadell. El conjunt de Rafa Bermejo va ser molt superior als sabadellencs, però no va estar encertat en la definició de cara a porteria, arribant-se amb empat a 0 al descans. No va ser fins al segon temps, quan els agarencs van aconseguir batre el porter Adrià. En una bona combinació, Enric Vega va fer l'únic gol del partit en el minut 75. Amb aquest triomf, el Jabaq puja fins a la cinquena posició, amb els mateixos 36 punts que el quart, el Centre d'Esport Sabadell. Un pas important, doncs, per als de Bermejo de cara a assolir l'ascens de categoria a la Divisió d'Honor. L'Espanyol B serà el seu proper rival. Per cert, que la Unió de Futbol Base Jabaqui Terrassa organitza aquest dissabte a Can Jofresa la cinquena edició del torneig a la Vi de Futbol 11 Manolo Guerrero, amb la participació de diversos equips de primera línia del futbol català, equips de la Vi que jugaran a Futbol 11, entre ells, evidentment, el Jabaq, el Futbol Club Barcelona, a Lleida o al Gimnàstic de Tarragona. La presentació oficial d'aquesta edició del torneig a la Vi de Futbol 11 Manolo Guerrero es farà demà dimecres. Ivan Tibau ha deixat de ser el secretari general de l'Esport de la Generalitat, segons s'ha fet oficial aquest migdia. El relleu l'agafa el vilanoví Gerard Figueres, fins ara director del Consell Català de l'Esport.
Tibau, a qui vèiem en aquestes imatges a Terrassa al març de 2012, ara els podem veure, durant una visita al poliesportiu Can Palet, Can Jofresa, ha estat la màxima autoritat esportiva a Catalunya durant 5 anys. Va arribar per succeir en el càrrec Anna Pruna. Gerard Figueres, de 33 anys, és regidor per Convergència i Unió a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú des del 2007. També va ser diputat al Parlament de Catalunya entre el 2010 i el 2012. Dijous es farà el traspàs de poders. El nou director del Consell Català de l'Esport, en substitució de Figueres, serà Antoni Rich. S'apropa el Carnestoltes, el tenim ja al caure aquest dijous, amb el Dijous Gras. I el compte enrere per triar una disfressa ja ha començat. Des de les botigues especialitzades apunten que la tendència actual és fer-se un mateix la disfressa. Cada vegada hi ha més persones que trien elaborar-se la seva pròpia disfressa de cara a la festa de Carnestoltes d'aquest cap de setmana. A més, a banda de la imaginació i el temps, s'inverteix una mitjana d'entre 30 i 40 euros per persona. Aquest és el perfil majoritari que freqüenta les botigues especialitzades i que aquest any han hagut de planificar més aquesta tradició en avançar-se la festa una setmana en el calendari. La gent cada vegada més, és que tenen molta imaginació, amb retalls de roba, retalls de goma eva, papers, cartolines, es fan disfresses bestials, eh? Aquí els hi donem una miqueta de guia, a vegades et pregunten, vull fer-me, jo què sé, de pingüino, quan si fem una miqueta d'esbós i s'espavilen. Però s'espavilen i amb ganes, fan bé. I bueno, aquí dalt, per exemple, hi ha mostres, ja fem maquetes petites, la gent els fa la foto i se'ls confecciona. Cada any tenim, hi ha algun model que diuen, aquest model no el tenim. Ràpidament fem un esbós, fem una maqueta petita i ells s'espavilen i això ho fan, eh? Entre les disfresses més sol·licitades aquest any destaquen les de la pel·lícula Star Wars amb les seves espases làser, amb mides i models per a totes les edats. També s'han demanat molt els vestits de guerreres i heroïnes, tot i mantenir els de princeses de reines escandinaves. Els Minions i els més que tradicionals pallassos, cowboys i pistolers repeteixen en el rànquing d'aquest any. De disfresses confeccionades n'hi ha a partir dels 18 euros i fins als 60, tot i que les més demanades costen entre els 20 i els 30 euros. Pel que fa als complements, n'hi ha des d'un senzill nas de pallasso fins a elaborades màscares, perruques, barrets i caretes. Tot combinat amb un bon maquillatge, un dels articles que millor complementa qualsevol disfressa. A Cal Gusi, amb més de 20 anys d'experiència en el sector, disposa d'una àmplia exposició de disfresses i material per a confeccionar-les, amb més de 1.500 referències d'articles de festa, aniversaris i papereria que es poden trobar durant tot l'any. Amb les tendències de les disfresses que es portaran, que podrem veure en el Carnestoltes, tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet. Molt bona nit.